Torre d'en Climent Savall, carrer d'Arcadi Balaguer, 116. Construcció de planta quadrada. La torre té 19 metres d'alçada i 9 metres de costat i es compon de 5 plantes. Com és habitual en aquest tipus de construccions, està feta de maçoneria de pedra calcària amb blocs de marès rogenc ben treballats situats a les cantonades. A la part superior, un matacà envolta tot el perímetre de la torrassa. La planta baixa va tenir la funció de celler. L'ús de la pedra calcària en les cantonades d'aquesta planta inferior, i que només apareix en aquesta torre i en cap altra, ha fet pensar que podria ser del segle XIV. Si això és cert, podria haver estat enderrocada o destruïda en la Guerra Civil Catalana de la Generalitat contra Joan II i reconstruïda en el segle XVI. En els segles XVI i XVII, la torre era una propietat de la família Savall, de gran importància a Castelldefels. A la façana es conserva una inscripció en la qual s'assenyala, en català, que va ser construïda per Climent Savall, per la mà de Joan Font, el 1558. Climent Savall va ser alcalde de la vila, va manar edificar aquesta torre i va ser l'impulsor de les reformes del vell castell medieval de Castelldefels per fer-lo operatiu en la defensa contra la pirateria. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.